Bon dia a tothom. Gràcies per estar aquí. El meu nom és Joan Quintana. Jo en aquests moments estic dirigint un institut, que és l'Institut Nacional, que ens dediquem fundamentalment a estudiar i també doncs, a intervenir amb un focus, amb una orientació, que és millorar la qualitat de les relacions en diferents àmbits i veure com aquesta qualitat de les relacions afecta aquests àmbits. Per exemple, doncs, en l'àmbit d'educació, com afecta les relacions en l'aprenentatge. No hi ha cap nena, ni cap nen, ni cap jove que aprengui d'algú que no li agrada. Per tant, el vincle educatiu és fonamental. També treballem amb el món sanitari i la qualitat de les relacions en processos d'acompanyament d'enfermetats doncs cròniques degeneratives i també en el diagnòstic i tractament. També treballem amb el món empresarial i administració pública. Avui parlaré del confinament i el desconfinament. Però en aquests moments ens trobem en aquest trànsit, no? Tothom ha viscut, ho hem viscut, ho estem vivint, una situació que és tremendament extraordinària. En quin sentit? Pues, bueno, ens hem canviat la nostra quotidianitat, hem passat de cop, ens trobem amb persones que evidentment han compartit la vida, o part de la vida, però que de cop els nens descobreixen els seus mestres d'una altra manera. Els nens descobreixen els seus pares d'una altra manera. Descobrim coses invisibles de nosaltres mateixos i també de la parella que tenim davant, no? També dels nostres fills. Per tant, hem estat en un procés de... Dieu que no s'escolta bé? S'escolta millor? Ara, David, si em pots contestar, perquè aquesta tecnologia on tu no es puc veure la cara és tot un... Vale, veig que sí, sembla que sí, perfecte. Molt bé, doncs segueixo. No sé si s'ha escoltat per fer un resum d'una evidència, però que és interessant des d'aquesta perspectiva, no? Que és que el confinament ens ha donat un hàbitat on s'ha reconfigurat les relacions i hem fet visible coses que eren invisibles, tant de nosaltres mateixos com de les persones estimades que teníem davant. Que, a més, en molts casos han construït i construïm part de la vida, o sigui, companys, companyes i fills, no? Però bueno, hem anat descobrint moltes coses i ens ha posat i ens està ensenyant moltíssims elements, no? Aleshores, aquesta intensitat relacional a sobre ha anat acompanyada d'una incertesa enorme. Molts de vosaltres pues, teniu el treball assegurat, per dir-ho d'una manera. Moltes altres de les familiars vostres no és així. O sigui, no només són pèrdues físiques, sinó són pèrdues d'imatges de futur i, per tant, generen una incertesa tremenda. Per tant, què passa quan,
quan de cop jo visc una experiència relacional d'aquestes dimensions i començo a sortir al carrer. Fixeu-vos que aquestes últimes setmanes hi ha hagut nens que no han volgut sortir al carrer. També hi ha hagut adults que no volen sortir al carrer. Per què? Perquè els nens absorbeixen tot el que escolten i tot el que senten. I llavors els nens diuen com vols que surti al carrer. Primer, els nens volen sortir al carrer per veure els seus amics, per sortir al carrer, i després pensen, i si surto al carrer i passa alguna cosa amb els meus pares? Vull dir, per tant, hi ha també un element de protecció de tothom, no? Ells, d'alguna manera, han anat escoltant i es protegeixen. També passa amb adults, no? La por a sortir, la por a sentir la vulnerabilitat, no? La fragilitat, i per tant, de cop ens trobem en un món relacional amb una cultura mediterrània de gran intensitat i proximitat física, on tenim que entrar a treballar i entrar a recuperar relacions socials des d'una distància física per nosaltres i que no és natural, que són 2 metres, sense tacte, i a més, la majoria de cops que només ens veuen els ulls. No? Bé, això generarà de cop amb la gent que ha fet el confinament d'una forma molt rígida, ens tornarà, ens portarà que de cop els carrers són els mateixos per nosaltres, no? I tampoc la gent es mou així. Fixeu-vos que el confinament serà de forma progressiva. Per tant, de cop no estarem tots junts. Els espais on hem treballat estaran resituats. Hi haurà elements que no hi eren. Per tant, haurem que reconfigurar mentalment la nostra posició de treball. Per tant, el confinament, en definitiva, serà com un escenari on ens mostrarà el que estem vivint i per tant, ens exigeix una adaptabilitat molt gran. Jo el que m'agradaria és parlar d'aquestes 6 paraules. Primer, pensar que en el confinament, amb el desconfinament, ens tenim que rebre uns als altres. No, és un espai on les 2 paraules tenen un sentit profund, que és rebre i cuidar. Hem estat cuidant fills, hem estat cuidant parelles, hem estat cuidant pares, amb tot el que hem pogut, com hem pogut. I també ens hem estat autocuidant-nos. Per tant, el concepte de cuidar és molt important en el procés de desconfinament, també. Primer, tenim que parlar amb la gent. Tenim que poder junts comprendre que allò que ens ha passat a nosaltres és compartit amb els altres. Que allò que hem sentit al començament, que hem sentit una por profunda a la supervivència, que després hem sentit ràbia, que després hem sentit una tristesa profunda, que després hem anat, o sigui, hem sentit també com una alegria i emocions contradictòries, perquè hem pogut viure moments amb les nostres famílies que no podíem haver viscut amb tanta intensitat des de feia temps. Hem descobert coses nostres que ens agraden i hem connectat amb coses pendents que teníem. I hem estat fluctuant i estem cansats també de tanta pantalla. Fixeu-vos que quan parlem de teletreball, no és cert, ara no estem en un teletreball com a tal. I ara estem confinats obligatòriament en pèrdua de llibertat treballant des de casa. I a més, el teletreball, vull dir, el treball actual ens ha invadit les nostres vides. Han perdut espais vitals. D'alguna manera, el teletreball també ens porta a situacions on hi ha una certa intimitat que s'ha trencat i estem una miqueta, tenim una espècie d'esgotament de la virtualitat. Per tant, no és està normalitzat. Nosaltres teletreballem perquè no ens queda remei. Bé, aleshores, primera idea fonamental per cuidar el desconfinament, que és rebre'ns mútuament i cuidar-nos mútuament, compartir una pregunta. Què ens està passant i què ens ha passat? I poder compartir aquestes experiències, perquè veurem que hi ha una gran resonància.
veurem que han viscut experiències i camins molt semblants i, per tant, amb això ens normalitzarà una situació que hem viscut. Després, tindre la sensibilitat que hi haurà companys que hauran passat l'enfermetat i, per tant, hauran viscut el confinament des d'una altra perspectiva, des d'una altra experiència vital. També hi hauran companys i companyes que hauran perdut pares o avis, i això també ho han perdut amb un dol, que estan fent el dol, i que, per tant, tenim que tindre aquest cuidado de l'acompanyament emocional, de la sensibilitat emocional dels nostres companys. La tercera paraula és fonamental, que és l'agraïment. Quan un es desconfina i arriba al seu treball el primer dia, hi ha com una polaritat. Per un cantó, està content o contenta perquè està viu. Per l'altre cantó, està trist per tot el que s'ha perdut i per les sensacions que percebeix en el seu entorn de possibles pèrdues més enllà que la física o la presència nostra, no? Sinó pèrdues, com deia abans, pèrdues de treball, pèrdues de futurs, etc. Per tant, aquest agraïment, també agraïment als companys, agraïment als que ens han cuidat, agraïment també a l'entorn. La gratitud i l'agraïment facilita o sigui, dir gràcies, normalment, estiguem on estiguem, genera unes relacions molt més positives. Agrair la vida i agrair als companys i agrair el fet de que puguem construir un futur compartit també és important en aquests moments perquè regenera, obre portes i facilita que aquestes relacions, encara que amb distanciament físic, fins i tot que parlem de distanciament social, i jo penso que és distanciament físic i unió social. En aquest sentit, i ho faig per entrar als aprenentatges, us diré que a nivell d'aprenentatges, nosaltres hem estat vivint a la pell una sensació que a vegades costa d'explicar, que és la interdependència. La interconnectivitat, no, la interdependència. O sigui, nosaltres ens cuidem, però si no es cuiden els altres, nosaltres podem estar afectats. Per tant, han viscut una idea, que és tots som un. I això és una idea teòrica, però ara ho estem vivint cada dia. Avui estava llegint aquest dematí un tuit d'una persona que deia: jo he estat confinat i sortit, fa 3 dies que surto, i en aquests moments estic greu, m'acaben de tal, acabo d'ingressar, i no sé ni on tenen, ni sé on tenen. I estava com confós de que havia passat alguna cosa que no sap ni amb qui ni a on. Vull dir, però que evidentment hi havia algú en algun lloc que ha sigut el que ha repercutit en aquests moments la salut i el seu estat. Això és una experiència única, que aquest aprenentatge d'interdependència i n'hem tingut molts altres. Per exemple, quants de nosaltres havíem pensat fa 3 o 4 mesos que tindríem la vida digital que tenim? Era impensable. De fet, dèiem coses com que això no es pot fer d'aquesta manera. Això, si no es fa presencial, no es pot fer. Els equips no poden funcionar així. Les preses de decisions no poden. Estem a l'administració pública i això és impossible. I anàvem dient quantitat d'afirmacions que en aquests moments han pogut viure i han pogut comprovar que no és així i que realment han tirat endavant, han gestionat situacions molt conflictives. Estem gestionant situacions que ja presencialment tenen una dificultat extrema i estem gestionant complexitat i incertesa d'una forma totalment nova. Parlant amb gent del món de la salut, et deia, a vegades hem après a treballar en equip d'una forma tan peculiar perquè molts cops no reconeixes qui tens davant perquè anem vestits d'una manera que només ens veiem els ulls. I hi ha un moment que no sabem com farem i de cop ho fem i està fet.
I al cap de 2 hores treballes amb gent diferent i ens anem complementant. Clar, tots aquests aprenentatges són aprenentatges, per mi, que són essencials donar-li valor i dignificar l'experiència. Què vull dir amb això? Pues que quan tornem al treball seria absurd no aprofitar aquests aprenentatges individuals per poder conviure en el món professional d'una forma millor, per poder trencar les estructures de sils tancats en si mateixes, per augmentar la cooperació, per trencar les estructures defensives, per entendre que en aquests moments, si no cooperem, no en sortirem. Que no, la cooperació no és una elecció ideològica sobre com fer les coses, sinó que és un comportament necessari per seguir sobrevivint i construir futurs. I aquí apareixen les dues paraules últimes que us proposo, que és seguretat i futur. En aquests moments, la incertesa no es va reduint. Hi ha hagut moments de molta incertesa. O sigui, no sabíem ni quan podíem sortir, ni com, ni amb quines característiques. Ara ho anem definint. Però amb tot i això, l'incertesa ha augmentat i seguirà durant molt de temps present. La incertesa vol dir que hi ha certeses. O sigui, que hi ha coses que pensàvem inamovibles o que pensaven que no es mourien mai, que seria el mateix, que de cop la situació que estem vivint ens les modifica. Per exemple, això no em pot passar a mi, jo no puc perdre la feina, la meva família sempre tindrà això, ara d'aquí 2 anys vam comprar això i tal perquè vam fer un pla per... Tot això de cop es va desfigurant. Aleshores, és important entendre aquest tema, no? Que hi ha, que les certeses es tenen, les certeses quan es modifiquen s'entenen que construir d'altres. Per tant, tenim que construir altres certeses que d'alguna manera ens donguin seguretat. La gent, quan passa de desconfinament, de confinament a desconfinament, tenim que anar construint entre tots una sensació de seguretat, encara que estiguem envoltats d'incertesa, i una sensació de que podem construir un futur junts. Per tant, això requereix diàleg, parlar, compartir i, sobretot, donar-li valor i dignificar els aprenentatges i l'experiència que hem tingut i veure de tot això que podem introduir per poder treballar millor amb més eficiència. Resumint, desconfinar-se és cuidar-se, és seguir cuidant, no és arribar un dia i sentar-te allà i tindre com la sensació de que ja està i que el que he viscut és el que he viscut, però que ara tornarem a la normalitat. Primer, aquest concepte de nova normalitat, jo diria nova presencialitat, o sigui, nosaltres estem presents en el nostre espai quotidià d'una altra manera, amb una nova manera de relacionar-nos. Però, precisament per això, ens tenim que rebre mútuament i ens tenim que cuidar mútuament. Després, la gratitud. Gratitud a la vida, gratitud a tota la gent que ens ha ajudat, no només amb els que aplaudim a les 8, sinó també gratitud a tota la família que ens ha contingut, a tots els companys de treball que ens han contingut, als mestres, a la quantitat de gent que fa supermercats, a la gent que... O sigui, hi ha quantitat de gent a agrair que ha fet possible que aquest trànsit de confinament a desconfinament sigui possible i que nosaltres estiguem en aquell moment. I la gratitud és important, l'agraïment és important, perquè d'alguna manera li donem valor a tot allò. Després, és que estic llegint el volum de l'aplicació. Vale. Sí, és veritat, ho sento molt, però jo també estic al màxim de volum. No sé què passa. Bé, i després el que us deia dels aprenentatges, no?
No sé si alguns de vosaltres teniu gent, teniu equips. És important que encara que siguin una hora i mitja, dues hores, en el moment on te comenceu a treballar, el dia que comenceu a treballar, el dia que feu la primera presència, i si no, també virtualment, pugueu donar un espai on puguem parlar d'aquestes tres preguntes. No? O sigui, què hem estat vivint i què estem vivint, com esteu, com estic i què hem après. Jo crec que aquest moment és necessari, aquestes tres preguntes. És comprendre, és reconèixer, és actuar, que serien els aprenentatges. Perquè si ho fem, ens possibilitarà el fet d'evidenciar el que hem compartit i també ens obre les portes a donar valor a el que hem après i a construir, a renovar el projecte i el sentit de la feina. No? Fixeu-vos que molta gent durant aquest temps també s'ha qüestionat si la seva forma de vida és la més adequada, si té sentit com està treballant, si té sentit el que està fent. I per tant, són moltes preguntes que si no donem un espai professional per poder-ne parlar, perdem una gran oportunitat de construir un tipus de relacions molt més poderoses després de passar la situació crítica. Bé, no sé com... M'agradaria que algú de vosaltres, o si no, no sé, David, si es pot ficar les pantalles, veig que som 65, però penso que seria interessant, no sé, amb aquest sistema si ens podem veure tots, però si no, sí que t'ho agrairia, encara que ens veiem molt petits, si la gent té pantalla, i si no, doncs, si voleu anar escrivint alguna pregunta o algun comentari i anem tenint, doncs, com puguem, un petit, una conversa. Veig que estan escrivint diversos assistents i si no, doncs... Bé, doncs ho segueixo comentant. Durant aquests dos dies hi he estat en sessions sobre la importància, també amb gent del vostre departament, la importància del reconeixement en aquest moment del desconfinament. I sobretot aquest compartir, no? que hem viscut, doncs, la vulnerabilitat, no? Dèiem, és interessant que estiguem connectats amb que hem connectat amb el vulnerable, hem connectat amb els límits, hem connectat amb que hi ha coses que podem fer-ho i coses que no, hem connectat també amb el sentit, què és el que té sentit i què és el que no, hem connectat amb lo essencial i el que no és essencial. Hem connectat amb l'urgència i hem connectat també amb que és important mantindre unes rutines i és important també respectar espais de vida. Fixeu-vos que durant aquest temps hem estat amb una hiperactivitat brutal, hem estat, com us deia abans, amb un esgotament de la virtualitat i això es té que regular. Es té que protocolitzar,
es té que posar rutines a respectar, perquè no oblidem que aquesta situació és una situació forçada, que no és el teletreball com a concepte, i si això té que durar fins al març o l'abril de l'any que ve, això es tindrà que regular amb tant nosaltres mateixos, amb una autorregulació, perquè això també és autocuidado, i després també regular-ho amb els companys i amb els equips que pugueu tindre. En el fons, es té que pensar amb el cuidado de la incorporació. Es té que pensar que ens tenim que incorporar conjuntament des del reconeixement. O sigui, no és un tema només de seguretat física. Insisteixo molt en això, perquè hi ha moltes organitzacions que estan creant grups de desconfinament i fonamentalment el que estan treballant són les condicions físiques, la seguretat física. És molt important també tot l'altre, és l'acompanyament emocional, és el com generar situacions d'interdependència i cuidado mutu. És cuidar també les dinàmiques dels equips. Fixeu-vos que hi ha equips que en el vostre cas no sé si és així, però que a vegades hi hauran ressentiments importants al tornar, en el sentit de que jo he estat treballant, vosaltres no, jo he estat a primera línia, vosaltres vau demanar la baixa el primer dia, i per tant hi haurà ressentiments. Apareixerà també la ràbia. La ràbia és un element que surt en el desconfinament, es busca culpable i es busca qui ha sigut el responsable del descuidado o de la percepció de ser descuidat. Després, si no es dona espai pels aprenentatges i els aprenentatges s'incorporen en la rutina, un sent que ha fet un esforç i que aquest esforç no està compensat després. I després, una altra qüestió important, que hi ha hagut companys o hi ha hagut departaments o hi ha hagut persones que han estat més invisibilitzades que altres. O sigui, en aquest procés hi ha hagut espais on s'han invisibilitzat. Per exemple, quan parlem de les escoles, i amb les escoles parlem molt, doncs tenim un percentatge alt de nens que no han pogut tindre accés a la connexió virtual. Per tant, són nens invisibilitzats durant tot aquest procés, que quan entrin, després del desconfinament, hi haurà un desequilibri substancial. Hi ha hagut en tots els camps persones, departaments invisibilitzats i persones i departaments. Per què? Perquè es pensava o es considerava que en la situació excepcional aquests departaments no tenen cap sentit, quan no és així. Per tant, també es té que reequilibrar la visibilització i la invisibilització. I aquest és el... Fixeu-vos que hi ha moltíssimes coses, no? És només dius una cosa, on ens autocuidem, o aquest procés tindrà una sensació de confusió molt alta, que a més alterarà emocionalment moltíssimes situacions, que això és com algo que tu li vas pressionant, estàs dins de l'element tensional i quan et relaxes és quan surt els elements que has anat acumulant, no? Que a vegades diem, hi ha situacions normals que sentim els comentaris de dir, es va jubilar i de cop li van agafar tots els mals, o cada cop que faig vacances em malalteixo, no? Que és aquest mecanisme que en el moment en què em relaxo, automàticament doncs surt tot el que he anat acumulant amb una experiència. Bé, fins aquí és la reflexió global, és la demanda que us volia transmetre, i el fet de que podíem com crear en petits grups uns grups de cuidado i d'autocuidado que tinguin en compte que tinguin en compte que és necessari tindre aquestes converses per comprendre, que tinguin en compte que és important donar aquest espai per reconèixer-nos mútuament i de dignificar l'experiència a partir de donar valor als aprenentatges.
Sento que no ho hàgiu escoltat bé alguns, els altres diuen que sí. Bueno, anem a parlar, vaig llegint una miqueta el que heu anat escrivint, d'acord? En Carles, llegiré l'últim i al revés. Ara hem de començar un nou plantejament de com ha de funcionar la societat i quines són les prioritats de salut i sobretot quines són les eines bàsiques per a la societat. Bueno, l'Anna em pregunta, has dit distanciació social, no? Distanciament físic i proximitat social o cohesió social, correcte, sí. O cohesió social. Exacte, cohesió social. Sobre el Carles, un comentari, és veritat. En aquests moments estem en un punt de bifurcació. Tindrem reaccions d'exaltació de l'individualisme, o sigui, per tant, control social també, individualització, visió de l'altre com un possible enemic o com un possible element contaminant, defensa i preparar condicions des de la competitivitat perquè si torna a passar jo estigui en condicions millors. Aquesta és una línia que jo crec que es donarà i es donarà també amb força i també en països, tancament de fronteres, etc. I l'altra és una línia de l'aprenentatge real, biològic, que evidentment és la que em posiciono d'una forma clara, només observant la naturalesa està clar que és així, que és que quan una espècie en un hàbitat sap com sobreviure, si segueix competint desapareix. Pues exactament nosaltres, la Terra ja ens ha avisat, moltíssims avisos hem rebut abans d'això, i per tant, si seguim amb el mateix comportament, evidentment les pandèmies es reproduiran, i si no hi ha cooperació, i no hi ha la recuperació de la comunitat, és molt complicat sobreviure. Vale. L'Esther... Sí, em confirmeu això, que veieu que hi ha molta gent jove i també grans que tenen por a sortir. Però bé, bueno, aquesta por es va reduint amb l'experiència repetida. És a dir, amb totes les precaucions, el segon dia costa menys, el tercer dia tal, però és important perquè el fet de sortir i trobar-se amb l'altre, fixeu-vos que tots som sers fonamentalment socials, que ens reconeixem un amb l'altre mirant-nos, reconeixent-nos, si no, emmalaltim. Tots els estudis de longevitat estan molt relacionades amb la quantitat de xarxa social que tenim estable. La salut està molt associada a la quantitat de vida saludable, de relacions saludables que la persona ha mantingut i ha pogut mantenir. La soledat, l'aïllament, és la porta a l'enfermetat. No? Per tant, estem en una situació contradictòria, però precisament per això cal recuperar, i això ho saben els experts, cal recuperar amb totes les proteccions, perquè la qüestió és molt sèria, però cal recuperar aquesta presència que ens fa humans i que ens humanitza. Sí, hi ha algú que et planteja una dinàmica que és veritat i, a més, i ho estàs dient, no? que si això, la presència i ausència, perquè ara ens pot passar una cosa que, a més, mentalment té un desgast enorme, que és presència i ausència, o sigui, no anar tots junts, anar un grup, després tornar a casa, després unes hores, després tornar... I això, evidentment, no estem acostumats i, per tant, hi haurà una necessitat d'acostumar-nos a això. I aleshores sí que
a més, jo he estat parlant en molts altres àmbits, sí que és necessari que ara ha sigut d'urgència, però després es té que regular aquesta relació, perquè si no, arribarem a un punt d'esgotament profund i amb problemes molt importants relacionats als nuclis, perquè tenim que preservar la intimitat, tenim que presentar les rutines, tenim que tindre espais de vida protegits, si no la virtualitat ens menjarà. I aquí també hi ha una qüestió molt important, no? Fixeu-vos, l'incertesa també vol de reflexió, i la hiperactivitat i la hiperacció no don temps, allunya la reflexió, i necessitem conversar amb la gent, necessitem compartir el que estem vivint. Per tant, això és important, eh? O sigui, sí que caldrà fer un esforç d'autoregulació important i de demanar, i si sou vosaltres els responsables, de que es respectin certes rutines que preservin la vida de les persones. Els adolescents entre 14 i 18 anys sembla que no es tinguin en compte en els horaris de poder sortir al carrer, se'ls considera adults, i que, sí, evidentment, bueno, aquí tindrà sempre moltes contradiccions, que les veiem constantment, i per tant fixeu-vos que constantment estan regulant. Ara aquest dematí sentia que haurien regular els horaris dels nens pel tema de les temperatures i tal, per tant aquest és un procés on tenim que ser conscients d'una cosa, que també és un gran aprenentatge. Aquesta ha sigut una experiència on ens ha posat a tots en un lloc on, primer, no ho sabem tot, dos, la natura va fent el seu pas, tres, o la respectem o ella va actuant. Fixeu-vos que la quantitat de coses que heu llegit aquests dies, no? Vull dir, la quantitat de virus que hi ha congelats a dins de... i que el descongelament també portarà, doncs, l'aparició de virus desconeguts. Vull dir que estem en un punt on, segons la decisió que prenguem de forma individual i col·lectiva, podem entrar en un procés accelerat d'incertesa ja contínua o en un procés de cooperació que ens permeti reorientar el que estem vivint. Un consell marca trams d'hores d'ús de la tecnologia al llarg del dia o has d'omplir la tasca de realitzar casa domèstica, també hi ha d'haver correcte. Tot això és així. Vale. Després hi ha opinions de com fer les coses. Vale. Bé. A tot i així, el missatge que us volia transmetre, que és un missatge que hem estat treballant i que pensem que és important, és el que us he compartit, no? I en el fons és: cuidem-nos, conversem, dignifiquem l'experiència, ordenem el que hem viscut, reconeixem i sobretot visibilitzem els que han pogut estar invisibilitzats. I després una invitació a la cooperació i al fet següent, que és que la cooperació es fonamenta en un equilibri entre l'amor i els límits. També tenim que posar límits. Tenim que reconèixer, tenim que estimar l'amor com reconeixement de l'altre, legitimar l'altre amb la seva singularitat, però també tenim que posar límits, perquè si no aquesta dinàmica ens portarà per por o per domini, ens portarà a la supeditació que genera la por, i a una pèrdua progressiva també de llibertats, i per tant tenim que posar límits i tenim que reconèixer a l'altre per cooperar junts i construir un futur compartit. Aquest és el missatge. La Montse parla també de l'escola. Bé, esteu parlant de moltes coses, eh? Com has dit, trams d'hores.
Diu, ell també pateixen i només volen jugar i evadir-se després de ser multiplicat. Evidentment, Montse, quan parlem dels fills, jo et diria que els nens, hi ha hagut una part dels nens que també han sigut invisibilitzats. Només es parlava de l'educació, de les feines, dels deures, de... Però fins a dir que han parlat molt poc dels nens com a tal. I els nens estan vivint d'una forma molt complexa tot el que estan, perquè és també el seu futur, és la seva imatge de construir com a nens crítics i segurs per abordar situacions molt complexes, o que siguin nens que aprenguin que la por i, per tant, l'autocontrol i la renúncia a el que un pot pensar i desitjar és la forma per sobreviure. Vull dir, cuidado, perquè aquí hi ha aprenentatges que, segons en quina edat s'articulen, són per tota la vida. Per tant, els nens també, els nens se n'entenen de tot, per tant, tenen que ser crítics amb la situació, veure quina de les coses tenen un sentit comú i quines són exagerades, veure també posar límits amb els deures. I després, Montse, jo et diria una cosa, i nosaltres estem treballant molt amb educació, el que ha après els teus fills durant aquest confinament, a lo millor no avaluen els sistemes d'avaluació, però t'asseguro que per viure i conviure en el futur és un regal, és essencial el sentir el cuidador amb els avis, el sentir l'ausència, el sentir el desig, l'autocapacitat d'autoregenerar-se, el comprendre les dinàmiques vostres com a parella, la col·laboració amb els germans. Vull dir, són aprenentatges que són vitalment importantíssims. Per tant, no han perdut el curs, han guanyat vida. L'Helena parla de la pèrdua de drets, això és important. I també per aquí venia el tema dels límits. I amb això tindrem que lluitar, perquè fixa't que es presenta una dialèctica, que és la dialèctica seguretat-llibertat. I és una dialèctica fumuda, perquè quan la seguretat està connectada directament amb la supervivència, supervivència física, llavors les pors ancestrals es generen i el discurs de renúncia a llibertat per suposadament controlar la meva presència, o sigui, la meva vida, supervivència, és molt fàcil. El que passa és que els homes tenim que acceptar una cosa, que si hi ha alguna cosa cert és que la vida és incerta. És l'única certesa que hi ha. I que hi ha un component de l'atzar que no podrem controlar. No podem controlar-ho tot. Per tant, hi ha també que agafar-s'ho com un sentit comú, vull dir, d'entendre que hi ha tota una sèrie de comportaments de protecció que són necessaris i són imprescindibles, que nosaltres ens hem de cuidar per poder cuidar algú que encara no coneixem, però que hi ha una interdependència, que tots som un. Aquesta consciència d'unitat és molt important, però també que hem de lluitar perquè hi hagi uns drets que no ens obliguin a convertir-nos en unes figures on ja hi ha tot, la renúncia completa, perquè algú que no sabem ni qui és, amb una amenaça que no sabem què és, pugui regular les relacions i la vida i el futur. És evident que aquí hi ha límits. Per això us deia que en el fons hem d'acostumar-nos a avançar entre l'amor i els límits. Correcte. Bueno, no sé, perquè ja us dic,
Això de no poder-vos a veure, a mi em provoca una situació una miqueta difícil. No sé si m'ha acabat, suposo que sí. Perquè veig que esteu ja com...